aquesta edició, que estem convençuts de que serà un èxit i que ajuda a posicionar Barcelona i Catalunya en el món digital, en el món audiovisual i, per tant, a ser un referent a nivell global des d'aquest punt de vista. Però també ajuda a apuntalar el fet de que Barcelona vagi convertint-se cada vegada més clarament en una capital tecnològica, en una capital digital a nivell global. Tenim el pavelló de Catalunya organitzat per Acció, on hi ha més de 30 empreses catalanes, on hi hem establert més de 100 trobades de networking i, per tant, estem generant també aquí un ecosistema que ens ha d'ajudar a escalar, a fer créixer un sector de l'audiovisual que ja és molt important en el nostre país.